Doncs bé, nosaltres ja acabem. El nostre següent convidat, com a bon periodista que és un cul inquiet. Tant s'interessa per la cultura des de totes les seves vessants com ens publica un llibre d'economia. La qüestió és interessar-se per què el passa del seu entorn i treballar per intentar construir un món millor. Probablement va ser aquesta inquietud la que el va motivar a fer el salt en la política com a diputat de la CUP, un idili que sabem que va durar poc, però vaja, aquest seria un altre tema. Ell ha treballat en ràdio, en premsa, en televisió i en moltíssimes coses més. Tot i que podria, avui no puja en aquest escenari per cantar-nos una cançó, sinó per fer-nos un retrat de com està dia d'avui el nostre país. Rebem com un aplaudiment Antonio Baños. Hola, bona nit. Bé, això de que vaig estar poc a la política, igual vaig estar massa i tot. Massa temps, vés a saber. Bé, gràcies per convidar-me. Jo recordava quan provàvem d'aparcar, primer provàvem, anàvem amb l'Helena i amb la Clara al cotxe i provàvem de trobar... Hosti, no us veig, eh? Però bueno, és igual. Encara hi sou, oi? Sí. Doncs, gràcies. Provàvem d'aparcar i hem passat per l'avinguda President Macià i m'hem recordat de l'última vegada que vaig estar a Reus, que va ser precisament amb la Via Catalana, amb un autobús que veníem des del Guinardó a Barcelona fins aquí, que vam anar com a les afores a una autopista i que vam menjar uns bocates allà a l'avinguda, asseguts, en silenci, callats, i anava amb un amic periodista de Madrid que el vaig enredar perquè vingués amb nosaltres a això de la Via Catalana. Clar, un autocar, tot de gent, disciplinada, baixem a l'hora, com bons catalanets, ai, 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 no arribem tard, ens fotem tots en fila, ell no en tenia res, tots ens donem la mà i en un moment fem tots... Bum, deixem la mà i tornem a l'autobús i portem. I clar, aquest periodista de Madrid deia, ara sí que veig que esteu ben bojos i que sou un altre país, perquè això no entenc què esteu fent. Li vaig dir, bueno, ho entendràs quan ho vegis. Efectivament, pensava que allò era una tonteria, però quan va veure les imatges de que no només érem nosaltres, sinó que eren 470 quilòmetres de territori català units per les nostres mans, va entendre que del que va el procés és que hem entès que hem de fer coses més grans que nosaltres mateixos. A peu pla, la Via Catalana era una tonteria. Veies una gent agafada i ja està. Però si ho miraves des de dalt, si ho miraves des del punt de vista de tot un país, veies que quan ens esforcem a fer coses més grans que nosaltres mateixos, el resultat era increïble. Aquell home no es va fer indepe, llàstima, però soci del Madrid, tampoc li podem exigir masses canvis, però sí que va entendre que la força d'aquest procés rau i sempre residirà en no només la unitat, que també, sinó en l'esforç i en la convicció de tots i cada un i de tots plegats d'aquest país. És a dir, que no pensem pas, i ara us parlaré una mica de tal com està el procés en aquest moment, no pensem pas que això, perquè sigui un procés polític, ho han de portar i liderar els polítics. No ha estat així des del principi. Teníem en Carles Mora parlant de com va ser la gent d'Arenys qui va engegar aquesta roda, i quan ho citava les vies catalanes els 11 de setembre, el que demostrava és que és la força de la gent qui empenya els polítics, i així ha de ser fins al final. Si no us sap greu, faré tres preguntes i provaré de contestar-les. Ràpid, perquè heu sopat ja o... Hosti, bueno, doncs més ràpid encara, jo tampoc he sopat. Ja deia jo, dic, aquesta gent no es mou i no ha sopat. Això està molt bé. Bé, primer què hem fet fins ara, després què estem fent i després què hem de fer, no? Clar, què hem fet? Ho hem repassat una mica fins ara. Ara que és un moment que tothom diu no, estem desanimats, estem aturats, no sabem què fer, doncs potser és un bon moment per repassar precisament què és el que hem fet. I el que hem fet és tremendo, és immens, és històric i és únic. No només per les mobilitzacions massives, sinó per una cosa que, aviam si ho puc explicar bé, hi ha un filòsof, hi havia perquè es va morir, argentí, que és el filòsof de capçalera de Podemos, pareu, no, ja ho puc arreglar després, que es diu Ernesto Laclau, que ell parla de que els moviments socials, perquè triomfin i prosperin, es necessita una cosa que ell diu cadena d'equivalències. Ja us ho explico.
que diverses lluites, diversos neguits... Eduardo, hombre, estoy hablando, coño. Vale. Diverses lluites, diversos neguits, diversos problemes, diversos greuges d'un país, arriba un moment en què tothom coincideix a que les causes d'aquells problemes diferents són la mateixa causa. És a dir, hi ha una cadena d'equivalències. Què té a veure la gent que va en tren amb la que ve en cotxe i paga els peatges? En principi, res. Si vas en tren, no vas en cotxe. Però a Catalunya, tant els que van en tren com els que van en cotxe han fet una cadena d'equivalències i han entès que aquí hi ha un problema estructural d'infraestructures i que el problema es diu Estat espanyol. Què té a veure la gent que parla castellà amb la que parla i defensa el català? En principi, res. Però tots hem entès que tant català i castellà i el coneixement d'ambdues llengües només es defensa si sortim de l'Estat espanyol, perquè aquesta cadena d'equivalències ens dona a entendre que el problema, no el problema de les llengües, sinó el problema de la convivència en aquest país només pot vindre, no d'aquest país, sinó de l'Estat espanyol. Què té a veure el Centre Català de Negocis amb Comissions Obreres per la Independència? En principi haurien d'estar enfrontats. En canvi, els dos, empresaris i treballadors, arriben a la conclusió de que els problemes estructurals del món laboral, del desenvolupament econòmic, de qualsevol dels aspectes productius d'aquest país, tenen una sola culpa, que és l'Estat espanyol. Cadena d'equivalències. Es va juntant tots els problemes i la gent que va en tren, la gent que parla castellà, la gent que paga peatges, la gent que és empresària i la gent que va en cotxe i és treballadora i parla en català, tota aquesta gent considera que tots els problemes greus d'aquest país no es poden solucionar per una sola cosa, que és que l'Estat espanyol no ens deixa exercir el nostre poder com a nació sobirana. És a dir, ens impedeix fer política, transformar les nostres vides i viure amb dignitat. Això és el que hem fet fins ara. Sembla una tonteria, però hem aconseguit diagnosticar el problema essencial de la nostra pàtria, que és que no tenim estat, no tenim sobirania política, no tenim poder polític, no podem fer lleis. Com sabeu perfectament, i ho comentàvem abans, cada llei hi ha una aplicació que té el Tribunal Constitucional, que només apliquen l'app i cada divendres, llei que fa Catalunya, llei que tomben. No tenim diners, perquè hi ha el FLA, que és una espècie de pirateria moderna absolutament desaforada, que ens impedeix que els nostres, bueno, que hem de pagar interessos pels nostres propis impostos. No? No tenim diners, no tenim poder polític, no tenim ni tan sols la capacitat d'articular-nos i de decidir coses des del Parlament, ni tan sols fer declaracions polítiques. No? És a dir, el que hem aconseguit és identificar el problema del país, i això és molt. I a més, ens hem posat a transformar-ho. Hem relligat el país. El procés ha fet que ens coneixem, que coneixem que existeix la Vall d'Aran, que coneixem els problemes de l'Ebre, que la gent de Barcelona, per fi sortim de Barcelona i vinguem fins aquí, i entenem que hi ha moltes Catalunyes i molt diverses i amb molts problemes, que molta gent d'arreu del país vinguéssiu a Barcelona a conèixer a la gent que també estem mobilitzada, que la gent que parlem castellà i la gent que parla català ens poséssim d'acord que hem de defendre que el català ha de ser la llengua única de la nostra escola i ha de ser la llengua del nostre país, defensant, evidentment, els drets lingüístics de tota la gent, i això, castellans i catalanoparlants, ho tenim claríssim, hem relligat el país. Això té un gran avantatge, que passi el que passi a partir d'ara, no té aturador ni marxa enrere. No hi ha manera de que ens oblidem que ens hem donat les mans. No hi ha manera de que ens oblidem que és l'Estat espanyol qui no deixa que els trens arribin, qui no deixa que les empreses prosperin, qui no deixa que els nostres infants i infantes estudien en català. Això no hi ha manera d'oblidar-ho. Hem relligat el país, ens hem conegut i hem passat de ser una massa de gent a ser un poble. Això vol dir que ja som autoconscients i organitzats. Tot això ho hem fet en 6 anys, sense fotre ni un sol tiro, sense barallar-nos i només amb la força de l'organització i de la gent. Crec que com a balanç, si paréssim ara mateix aquí, aquest balanç seria esclatant, seria històric. Què estem fent? Home, molta gent diu que estem fent el paperina ara, que estem aturats, que no estem fent res, que ens estem barallant o que ens estem separant. Sí, bé, tot això té part de veritat. I té part de normalitat. Què està passant? Que estem patint les conseqüències
no desitjades del nostre èxit. Tot moviment social neix, com us he dit abans, d'una cadena d'equivalències, la gent es dona compte que hi ha uns problemes, d'una acumulació de forces, la gent es comença a plegar i organitzar, és el que hem fet fins ara, ANC, Òmnium, AMI, Súmate, els partits polítics, les organitzacions locals, han anat acumulant forces i organitzant-se i hem assaltat les institucions. I el 27 de setembre vam guanyar. No vam guanyar amb la majoria del 51%, però sí amb la majoria parlamentària que ens ha permès, amb pentes i rodolons, també diguem-ho tot, tindre un govern. I tindre, dia sí i dia no, una majoria parlamentària, també diguem-ho tot. No, no, ja aneu fent així amb el cap i sabeu de què parlo. Però clar, què passa? Quan la gent o un moviment social aconsegueix les institucions, té tendència a dir, vale, que ho facin ells, que ho facin els polítics, que ho faci el govern, que ho faci el Parlament. Molta de la gent que treballava, Eduardo està aquí, la Carme Forcadell, en Civit, en Lluís Llach mateix, molta de la gent que estava al carrer treballant, animant, organitzant, ara està al Parlament. I dona la sensació que es buida el carrer i s'omple el Parlament. I dona la sensació que l'empenta i la gresca dona pas a les comissions, a les propostes i al ritme parlamentari. I dona la sensació que tot va més lent i que tot és més fluix. Això és el que ens està passant, una de les coses que ens està passant en aquest moment. Bé, això no és veritat, o no ha de ser veritat. Això vol dir que nosaltres no hem de deixar mai els carrers, no hem d'abandonar els carrers, perquè tot i que tinguem un govern que s'ha de defensar i s'ha de blindar, perquè és el primer govern independentista de la història de Catalunya, és el primer govern independentista de la història de Catalunya, i això també ho hem de tindre clar, i que és la primera majoria parlamentària que ha decidit, que té un mandat democràtic explícit de portar-nos cap a la República. No havia passat mai. És a dir, tot i que estem morint d'èxit, hem de continuar vigilant els polítics, engrescant-los i pressionant-los. Hem vist en aquests anys la transformació de tot el panorama polític. Gent que era mig sí, mig no, ha hagut de decidir-se. Tots, de tots els aspectes, des de la democràcia cristiana fins a l'anticapitalisme. Tothom s'ha de posicionar i cada vegada més cara a la República Catalana. I el que ha de fer la gent és pressionar perquè aquest posicionament sigui cada vegada més ferm. Sembla que ens estem barallant o que s'estan barallant ells, els polítics, i és cert, és normal. És normal que es barallin, són partits polítics diferents. El que és important és que es barallin sense trencar la unitat d'acció. I això no ha passat, ni passarà. Perquè tothom, i Eduardo ho sap, el preu polític de trencar aquest mandat explícit cap a la República seria infinitament més gran que el rèdit que li podria donar a cap partit trencar aquesta unitat. Per la qual cosa, si nosaltres pressionem i els recordem que tenen un sol mandat, un, que és quan acabi 18 mesos, 20, 14, els que siguin, però en un plaç curt de temps arribar a la desconnexió amb l'estat espanyol, aquest mandat els hi farà que encara que s'emprenyin entre ells, encara que es fotin cop de colzes, arribin junts a la meta, que això és el que ens ha d'importar. Barallats o no barallats, són igual, però junts a la meta. Bé, i què hem de fer ara? Seria la tercera pregunta i jo us deixo anar a sopar, que jo també tinc gana i comença a fer soroll l'estómac. El que hem de fer primer és tindre perspectiva i recuperar la calma, en aquest sentit. El procés ha passat moments també de desànim. Recordem quan l'any 2010 es va fer la manifestació del 10 de juliol i el 2011, l'11 de setembre, va ser normal. I tothom deia, bueno, flor d'un dia. Recordeu quan hi havia el gran problema de la data i la pregunta per fer la consulta? No es posaran d'acord que sí, la data, la pregunta arbre, que sí, sí, no. Semblava que no arribarien mai. El 9-N el van fer, va ser un èxit esclatant i després del 9-N va haver un espai de mesos absolutament de desencís, cap on anem, convoquem eleccions, no les convoquem. Bé, totes aquestes etapes s'han anat superant i a cada neguit i a cada vegada que ens hem aturat ho hem superat amb més força. Ara estem a juliol, ara diré una obvietat absurda, el mes que ve és agost, si Déu vol, i d'aquí un mes i mig serà setembre. I aquí sí que és quan hem de ser-hi tots amb els cinc sentits i amb tota l'organització ben engreixada. Avui llegia una notícia a la premsa espanyola que deia que el Tribunal Constitucional, el nostre gran amic, que sempre ens ajuda, perquè hem de recordar que si alguna cosa no falla en el procés independentista és Espanya, Espanya mai no ens ha fallat,
i ens dona regals contínuament, i això serà per sempre, espero, bueno, per sempre, mentre duri aquest procés, doncs que el Tribunal Constitucional deia que al setembre doncs farà la sentència sobre la prohibició dels toros a Catalunya. Que dius, hòstia, ara surt això? Ara imagineu que aquells pàjaros, recordeu la foto dels membres del Tribunal Constitucional a la Maestranza de Sevilla, fumant-se uns puros abans de fer la sentència de l'Estatut? No sé si us recordeu, però si ho podeu repassar, és brutal. Portant 4 anys sense fer la sentència de l'Estatut i surten tots allò veient els toros des de la barrera. Metafòric i realment, veient els toros des de la barrera. Ara imagineu, tenim imputats el president Mas, la Rigau, l'Ortega i l'OMS. Al setembre l'OMS ha d'anar al Tribunal Suprem. Al setembre i a l'11 de setembre. Ves a saber si hi ha govern a Espanya o encara està fotent unes altres eleccions. I surten amb el dels toros. Dius, bé, a partir de setembre hi haurà molt moviment de tota mena. Institucional, parlamentari, però també reactiu, repressiu per part de l'Estat espanyol. Què hem de fer? Estar amatents, estar ràpids, estar trempats i tindre la xispa que sempre hem tingut. A cada acció, una reacció. A cada reacció, una acció nostra. I així, anar tensant i ajudant, perquè la tensió ben entesa, la tensió, la pressió popular, la gent al carrer, això ajudarà a que els nostres parlamentaris i el nostre govern entengui i treballi de manera absolutament ràpida cap a la desconnexió. El president de l'ANC, en Sánchez, deia aquests dies, hosti, volen portar els nostres representants electes, en Mas, la Rigau, l'Ortega i l'OMS, a judici, un jutjat, per haver posat les urnes. Què hem de fer els catalans i catalanes? Que no vagin a judici, no? Per què no impedim que hi vagin? Vale? Seria fort, i ho ha dit el president, una mobilització popular que digui no, no, aquesta gent no ha de ser jutjada. Perquè les lleis catalanes no impedeixen posar urnes. I nosaltres obeïm la sobirania del Parlament i obeïm la sobirania catalana, no unes lleis que porten els nostres representants electes que complien un mandat democràtic específic i que volien que la gent s'expressés políticament, aquesta gent no pot estar jutjada per això. Aquesta mena d'actes i aquesta mena de situacions són les que ens trobarem a partir d'ara. I hem d'estar absolutament convençuts, i acabo, de que tot el que hem fet és absolutament històric, és absolutament sorprenent per tothom, és absolutament, diguéssim, irreversible. Hem d'estar contents que el que estem fent fins ara, i encara que avui ja estem al juliol, agost, sembla que no fem res, hem arribat a una situació d'èxit institucional. Tenim govern, tenim majoria, tenim organitzacions que estan funcionant i tenim la mateixa gent que al principi, perquè jo no sé vosaltres, però jo no he conegut cap independentista que s'hagi fet espanyolista. No sé si ho teniu al cas d'alguna persona que sigui indepe i digui no, és que ara em sembla que la monarquia espanyola sí que és bona per nosaltres. No, cap ni un. Pot haver gent més emprenyada amb els polítics, més trista, més cansada, perquè som catalans i sempre ens estem queixant de nosaltres mateixos. Però gent que hagi capat cap a l'altre bàndol, ni un. Amb la qual cosa ara mateix tenim cada vegada més força, perquè el degoteig i les eleccions del 26 de juny espanyoles ens han fet, no ens han fet un favor, el que hem posat sobre el taulell és el que nosaltres ja sabíem, que no se puede, amb Espanya no se puede. Llavors molta gent que creia que encara es podia reformar alguna cosa allà, ara entén que no, que l'única reforma és la República Catalana i que l'única reforma possible és la voluntat del poble d'aquí. Llavors, recordem el que hem fet, estem-nos orgullosos, continuem esmolant l'eina perquè aquest setembre, és a dir, d'aquí res, al tornar de vacances, aquest setembre serà mogut perquè serà segur aquesta la darrera festa de la independència. Jo no vull tornar a Reus a cap festa de la independència. L'any que ve, si em voleu convidar i si voleu estar aquí passant gana, escoltant-me a mi i altres ponents, serà perquè serà la primera festa de la República Catalana. Visca la terra.